Aquest dilluns s'ha presentat a l'Atlàntida de Vic la Llegenda del Guaranà, un llibre que ha aglutinat a fins a 5 entitats de la ciutat i que ha servit per generar un projecte conjunt que ara ha vist la llum i que serà a les parades de Sant Jordi a la ciutat. Els alumnes del Consorci per la Normalització Lingüística d'Osona van fer propostes d'històries i contes populars dels respectius països de procedència. A partir d'aquí, els alumnes de la Farinera hi van posar el disseny digital, els d'Escènic Vic les veus per a l'audiollibre, els de l'Escola de Música hi van posar la banda sonora i l'Associació Tapís l'ha imprès i editat. Aquest conte s'ha estat gestant durant uns quants mesos. Aquesta iniciativa la portem a terme des de 2015 amb 5 entitats més, o sigui, no, som 5 entitats en total, i el que fem, doncs, per la nostra part, és la tria d'un conte que llavors serà el que formarà, serà el conte que doncs passarà per mans de Tapís, per mans de l'Escola de Música, per mans de totes aquestes entitats que fan tota aquesta feina i queda aquest resultat final que veurem avui. El procés de creació d'aquest llibre posa la llengua catalana al centre i serveix perquè totes les persones nouvingudes que hi participen puguin tenir accés a diferents tipus de llenguatges i formes d'ús del català. El conte és un conte del nord del Brasil, després el que es fa a classe és adaptar aquest conte i no només la persona que el fa, sinó que a més es fa amb tot el grup. Una vegada s'escull un conte per votació, doncs es treballa amb tot el grup en català, clar, exacte. La presentació es va fer a la sala 3 de l'Atlàntida, que es va omplir gairebé del tot. Membres de les 5 entitats van explicar què van fer per transformar una idea original en el format que es presentava i com es van coordinar totes elles. El llibre, que ja està a la venda, és fet de paper 100% reciclat i confeccionat de manera manual.